La bona lletra de Rafael Chirves és més que una novel·la, és una novel·la curta d'unes 140 pàgines, i si ens fixem està formada per capítols molt curts, d'una pàgina, pàgina i mitja, i realment té una condensació del llenguatge molt exquisida. Fins i tot Alfons Cervera, que és el prologuista del llibre, parla que és realment com una poesia de 140 pàgines, cosa que segurament a Rafael Chirves no li haguera fet molta gràcia, això de poesia, però realment hi ha una condensació del llenguatge i un llenguatge molt exquisit. Jo crec que cada capítol és com una píndola, fins i tot els pots gaudir no llegir-ho a l'atzar, però pots gaudir-te cada capítol com si fos un poema, deixar-lo reposar i tornar a agarrar el llibre. Se poden gaudir capítol a capítol i la història anirà avançant i anirà desvelant moltes coses d'aquesta història. És una novel·la, encara que siga curta, és molt dura, molt colpidora, i llegir-te-ho a xicotetes dosis ajuda un poquet a fer la digestió, perquè és molt contundent i té paratges realment forts i punyents. La imatge de la portada la va escollir la família de Rafael Chirves i és un amic fotògraf de la Marina. El títol de la fotografia es diu La casa del reloj i representa una cambra d'una típica casa valenciana. En la cambra es guardaven normalment els estris de treball i mostra unes teles que s'utilitzaven per a tapar els cultius en pense, un maniquí, perquè les dones d'aquella època es dedicaven molt a cosir, i és això, una cambra. Jo crec que representa un poquet allò que queda en la memòria de les persones, perquè la novel·la és la reflexió que fa un personatge ja en l'edat adulta, se dirigeix al fill i conta un poquet el que han viscut durant la guerra, les conseqüències, i és un poquet rescatar de la cambra de la memòria tot allò que ella té i necessita expressar. En Chirves, ja en la primera pàgina de la novel·la, avisa al lector que va llevar una pàgina i mitja, 2 pàgines de la novel·la original, i és que ell, quan la va publicar, sentia un pes dins d'ell perquè pensava que la novel·la no podia acabar així. I com acabava? Doncs deixava un punt d'esperança en el qual el personatge principal, que és Anna, la que narra tota la història, i la seva cunyà, passats els anys es troben. I ell va dir que no, que per què havia de deixar lloc a l'esperança quan ell el que volia escriure era sobre la desesperança, no la derrota, i ell pensa que d'aquesta manera el lector realment pot reflexionar i que la història se li queda enganxada i donar-li voltes, i això queda la versió més pessimista, a l'estil de Rafael Chirves, jo crec. En aquesta novel·la, Rafael Chirves es posa en la pell d'una dona. Tota la novel·la està descrita en una primera persona, en un to molt intimista, retrospectiu, i jo crec que com a escriptor segur que per a ell va ser un grandíssim repte posar-se en la pell d'una dona i escriure tota la novel·la sentint-se una dona. Segurament durant aquests mesos o anys d'escriptura ell es va transvestir completament, i jo crec que realment assoleix el seu objectiu, realment pareix una dona d'aquella època parlant. I la novel·la també jo crec que es pot destacar un subtil feminisme, perquè n'hi ha un personatge que és molt reivindicatiu i fa coses molt avançades a la seva època, no anem a dir el què, perquè no desvela res al lector, i convida la protagonista a seguir-la, a trencar tota aquella vivència de les dones d'aquella època, tan tancades en casa, les vides tan solitàries, fent-se càrrec de la família. La convida, però el personatge principal no s'atreveix, i té un cert toc de feminisme també. Jo crec que reís del seu objectiu de convertir-se en una dona. Per a mi La bona lletra és una obra molt gran, malgrat les 140 pàgines, sobretot perquè a mi com a escriptora i com a lectora m'agrada molt no solament el que diu la història, sinó com es conta, i pense que el tren literari d'esta novel·la té una volada literària altíssima, és molt exquisida, és quasi poètica, i crec que es gaudeix moltíssim, a banda de totes les coses que conta, que també són molt impactants, molt fortes, molt punyents, però sobretot destaca molt el treball literari que ella ha fet. Penso que ha aconseguit una bellesa literària molt alta en aquesta novel·la.